Escolta, Nil, pensaba, ya portem 40 penyes visitadas y siempre acabem igual. Fotent-nos text, jiji, jaja, pim pim, cova... ¿Vols dir que no ha arribat el moment ja de suar una mica la samarreta, suar la cansalada? Ens hem motivat avui. Sí, una mica. Mira, Llucia, per mi cap problema, ets tu que em fas patir a mi. Sí? I què tens pensat fer? Mira, aquí el Figaró fa la primera bicicleta de culer i ens hem apuntat, ho sàpigues. De quants quilòmetres? De uns quants. Uf. Sí, va, però es pot fer, es pot fer això. Què fas? Busco hospitals i zones d'ambulància i coses així. T'espera, jo me'n cuido de tot. Val. Però perdona, aquí com em veus he estat tot un atleta, jo, eh? Però busca-les. Faré de baixada, això. Avui som al Figaró, poble amb nom de diari francès i d'òpera de Mozart, la Noche de Figaró. Però també és un bonic poble del Vallès Oriental, poble amb topònim sense normalitzar. Avui som al Figaró, Montmany, i fins fa 4 dies estàvem a Montmany, al Figaró. Però res, poble culer, molt ben avingut, net i polit, eh? I som aquí per conèixer una penya jove, verge, tendra, que es va fundar el 2008 i en 4 dies ja té 160 socis. El que no sé és quants de Vallcàrquera, quants del Figaró i quants de Montmany. Que sí, tots units fent força, però cadascú és d'on és. Són raros amb això. Maco, eh? I al ser una penya jove, què passa? Doncs que els va a la marxa. Tanquen el bling-bling cada dissabte? No, això ja ho fem nosaltres. Els va a la marxa perquè els agrada fer esport, suar la cansalada, com jo. Tot el dia fan campionats, jocs d'aigua, futbolí humà, exposicions, el trivial del Barça, i avui, la primera bicicletada culer. M'hi veig encara, eh, però... quina mandra. Aquesta penya per tenir té de tot, fins i tot un lema. El lema és, més que una penya, molt bé. És perfecte, és immillorable, una sonoritat. És com si l'hagués sentit abans, més que una penya. Només per això ja es mereixen una visita. Avui, protagonistes, la penya blaugrana del Figaró. Joan, escolta, gràcies per atendre'ns. Abans de res, això de la bicicletada... A veure, informa'm, no serà molt dret tot això... És que Joan està molt espantat, vull dir, no... No, home, no ha de patir per res. No, explica'm, explica'm, que jo si no ho veig clar no ho sé. No, tranquils. Això, aviam, això és un poblet que estem aquí a 300 metres d'alçada. Sí. Pugem només a 7 o 800, un desnivell de 12 o un 15%, vull dir, això no és res. Tu la faràs, la bicicletada? Jo no la faré perquè les meves obligacions no m'ho permeten, com a president tinc que estar baix per controlar tota l'organització després de l'esmorzar, de la gent que vindrà i tal, i llavors no puc. Però hi ha companys de la Junta que són uns grans esportistes i... Que sí que la faran, no? Us acompanyaran, la faran. Hi ha una ambulància, vull dir que estigueu tranquils. Ja, amb l'ambulància. Hi ha un cotxe escova, vull dir, com a les... Ah, sí? Sí. I, Preci, sou una penya que feu moltes activitats. Feu tòmboles, campionats de videojocs, futbolí humà... Què és un futbolí humà? Bé, el futbolí humà és una activitat que, d'alguna manera, algú se li va acudir un dia, que es podia demanar un inflable a la Diputació, i llavors no és res més que el que diu la paraula, un futbolí humà. O sigui, és un inflable molt gran. Els que són de fusta,
de sèrie... Com un futbolí de veritat, d'aquests que juguen... I has de jugar allà, tieso? Home, tieso no, però estàs agafat amb una barra i no et pots moure. Pots bellugar una mica amunt i avall, però no pots anar endavant ni enrere. I llavors simula una mica el que és un futbolí. I la veritat és que és una activitat que té molt d'èxit al poble, i inclús es fan competicions, perquè aquí hi ha colles de blancs i vermells, històries d'aquestes. Ah, també? Sí, també. Llavors, doncs, és una competició que entra dins del programa d'activitats. A més, m'agradaria destacar d'aquesta penya, que és important, que moltes vegades els hi falta aquest punt, que participeu en molts actes solidaris i quan se us demana sou allà, eh? Sí, nosaltres vam participar en la campanya de l'any passat, en diem la Fama a la Porra, aquella famosa campanya que va engegar el club amb motiu de la final contra el Real Madrid. Sí. I llavors vam recollir en un poble com Figaró 650 quilos d'aliments. Déu-n'hi-do, molt bé. Sempre estem oberts, vull dir, la fundació del club, si ens ho demana, sempre estem allà i farem tot el que calgui per ajudar el club. Per tant, aprofiteu, eh? Barça, aprofiteu que estan aquí, eh? I són unes atxes, eh, aquests. I Joan, feu trivial del Barça. Exactament. En comptes de guanyar quesitos, què guanyeu? Mesitos? No. El que fem és, aviam, vam dissenyar una competició, com us explico, o sigui, el Trivial és el joc típic de preguntes que van comprar a la botiga del club i allà hi ha les targetes amb les preguntes i tal, no? Llavors nosaltres el que vam dissenyar va ser un joc per equips. Hi havia un programa fa molts anys a la televisió espanyola, però ja fa molts anys. Saber i ganar? No, Cesta i puntos, que es deia Cesta i puntos, que eren unes escoles que jugaven i simulaven un partit de bàsquet, i llavors hi havia dos davanters, dos defenses i un pivot. Llavors nosaltres hem simulat això, en vez de fer uns 5 persones, hem fet amb 3, perquè tampoc hi ha tanta gent aquí, com per poder. Però bé, hem fet això, o sigui, els dos davanters tenen una puntuació, si no saben la pregunta passa el pivot i després pot haver rebot a l'equip contrari. I remata l'equip. Exacte. I llavors, bueno, es van donar les puntuacions i... Hosti, però com ho feu anar, no, això? Bueno, se'ns va acollir perquè... Sou inquiets, està bé. Segurament també hi fa molt que sou una penya jove, que us vau fundar el 2008, oi? Exactament. I una penya inquieta, que no para de fer cosetes, que això està molt bé. I tens algun objectiu com a president? Què li falta a aquesta penya? Va, ben mal avui. Aquesta penya... Com que sou tan inquiets i no pareu, i tot el dia li esteu fotent, que si trivials, que si futbolins humans, que si això, que si l'altre... Aviam, objectius és integrar-nos al màxim amb el poble, vull dir, continuar fent activitats... Home, el poble està content perquè els hi feu tot, eh? Sí. No, el poble tenim molt bon rotllo i, a més, ens apoia molt l'Ajuntament, estem molt contents. Què falta? Jo diria que potser falta una mica més d'implicar el jovent. És complicat, perquè aquí el jovent... Però avui, perdona, la bicicletada, hi ha categoria baby, més júnior, i categoria ja més de cracs. Pot participar la que vulguis, oi, suposo? Sí, no, tu podies fer la infantil tranquil·lament, perquè l'edat t'ho permet, vull dir que no hi ha problema. Però sí. Però, aviam, quan es fan activitats sí que és veritat que ve tot tipus de gent, però a l'hora d'estar aquí veient els partits, tot això, més aviat és un perfil de gent més gran. La gent jove, doncs, potser li agrada més anar-se als bars, però vull dir que ens agradaria que també la gent jove, doncs, tingués una miqueta més de compromís amb la penya i que col·laborés una miqueta més. Vull dir que a la Junta tinc gent jove, molt vàlida, que treballa molt, que estic molt content de tota la gent, que aprofito per donar-los les gràcies a tota la Junta de la Penya, perquè és evident que sense el seu ajut i el seu esforç, doncs això no es podria portar a terme, vull dir, no hi ha ningú. I a més són els que teniu més trempera, per tant, a veure si agafeu el missatge, el jovent d'aquí de la zona, i us desperteu i veniu una miqueta a conèixer aquesta gent. I Joan, quin és el millor record que tens des que ets president? Exacte, sí, aquell dia que dius, ostres, això sí que n'estic orgullós. Home, vaig estar molt content el dia que vam inaugurar, o sigui, oficialment, que vam fer un sopar a la Masia, i després vaig estar molt content el dia que vam anar a penjar l'escut al camp. És un dia important aquest per les penyes, eh? Sí, és un dia... Allò de fibra, de galina de piel, una mica. Aquell dia, bueno, jo vaig estar molt content, molt orgullós de la penya, va venir molta gent, vull dir... La gent que va venir s'ho va passar molt bé, vull dir, molta gent no havia estat mai al Camp Nou. I ara passes per allà, et mires l'escut i què? Mira quina llagrimeta. Sí, la veritat és que és emocionant. Estem molt contents i jo crec que aquests han sigut els dos dies més importants de la història de la penya. Doncs avui també pot ser un dia feliç per tu, perquè et pots emportar un tros de premi. Un regal que et porto, que és un pernil que a tu segur que t'agrada, eh? Segur. I si és bo encara més. Si és bo, m'encantarà. Doncs ara... I els meus companys, que se'ls menjaran amb mi, també. També. Doncs avui debutes amb el cosí Ornot Cosí. Joan, et posem a prova amb preguntes avui relacionades amb porters, perquè després ja me'n vaig a veure uns cracs, cracs en plural, que són porters, i un que era porter, eh? Porters de futbol. Sí, sí. O de handball, també. Ah, no, clar, poden ser porters de tots, o de discoteca, però no, avui porters del Barça. Endavant. Comencem.
Durant la temporada 2003-2004, el Barça va fitxar el porter turc Rustu. Quina d'aquestes tres afirmacions és certa? Opció A. Era un apassionat de la bicicleta i s'entrenava en solitari a la carretera de les Aigües. Opció B. El 2003 va ser nombrat el millor porter del món per la FIFA. O opció C, que era turc, però tenia família a Olot i parlava català bastant bé. Jo diria que és la 2. El millor porter del món? El 2003. La bicicleta, no? Bicicleta. No entrenava en bicicleta. No, el porter, La 2. Diria que... Quin any va ser? 2003, no? Sí. Era el millor porter del món, el 2003? Rustu? Sí? Sí, senyor. Rustu. Molt bé. Bona memòria. Rustu Ekberg. Rustu Ekberg. Com l'Estefan. Vinga, segona pregunta. Continuem. El porter del Barça, José Manuel Pinto, té una discogràfica de música hip-hop. Com es diu la seva discogràfica? Guajín Maquinaciones, Pinto Pajaritos en el Aire o Tau Pai Pai Sound System? Maquinaciones, Pajaritos... Maquinaciones. Tau Pai Pai. La tercera? Segona? Un, dos... Segona. Tampoc? Ah, doncs... Ai, primera. La primera. La primera? Quina has dit? La primera. Com has dit, la primera? La primera has dit... Guajín Maquinaciones. Guajín Maquinaciones. És aquesta, president. Tu compres discos, no?, i produeixes discos amb aquest, no? Suposo. Ho sabies o no, que té una productora discogràfica que fa discos i tal? D'aquí aquests pentinats estrambòtics, que tu ja no ens farem mai, eh? Vinga, tercera. I l'última. Quina similitud hi ha entre l'exporter del Barça, Roberto Bonanno, i l'actual entrenador, Tito Vilanova? Opció A, que els dos són de Bellcaire. Opció B, que els dos són bons nanos. O opció C, que els dos tenen el sobrenom de Tito. Que els dos tenen el sobrenom de Tito. Tito Bonanno. Roberto Tito Bonanno, sí. Sí? Li deien Tito? I tant. Segur, no dubtes? No en tinc cap dubte. Vols el pernil, eh? Pues sí. T'has posat sèrio? Sí, m'he posat sèrio. I a més, aquí tenim un acostum, aquesta penya, que és que quan entra un pernil ja no surt, perquè tanquem la porta en clau, saps? Sí, està tancada, és la clau. Sí, està tancada. Aquí no ens escapem sense... Exactament. Molt bé, doncs no, és per tu, aquest pernil. I, escolta, si et dic que el pernil té un nom propi, Enrique Tomàs, de qui no estem parlant? D'Enrique Tomàs, el gran pernil. Molt bé. Ell no és un pernil, és el propietari. Per tu aquest pernil i els socis de la penya ho agrairan, això, eh? I tant, segur que sí. Segur que sí, perquè farem una pernilada i llavors ho disfrutarem. Ara entenc, perquè aquesta penya té l'eslògan de més que una penya. Molt bé. Bueno, nosaltres... Em sona, eh, això? Sí. Sí, bueno, potser ho vam plagiar una mica. Sí? Sí, és que ens sonava algun eslògan així similar. Sí, sí, però més que una penya. Alguna entitat i tal, i bueno, ho vam adoptar. Molt bé. Doncs perquè, bueno, volíem ser això, no? Més que una penya, fer moltes, les màximes activitats possibles, integrar-nos amb el teixit associatiu del poble. I tant. Fer activitats solidàries sempre. Mira, perdó, ara estava pensant una cosa mentre t'escoltava, que dius això del poble i tal, has dit que faltava el jovent, no? Sí, el jovent estaria... Fes una crida que fas una pernilada, només per gent jove. Veuràs tu que això ho tens a tope. Mare de Déu, i tant. I com que és per gent jove, també vindré jo. Sí, sí, i quan és de franc, vull dir... Ara, exacte. No hi ha cap problema. Després ja ens veurem, potser, amb això de la bicicletada d'avui. Sí, home, i tant que sí, segur que sí. I després esteu convidats a esmorzar, després quan acabeu de fer l'esport, farem una mica de botifarrada popular i... Allà estarem. Jo me'n vaig a veure els cracs, els porters, i després ens veiem allà, sí? Perfectament. Em vigiles i em controles tot el tema? Sí, sí. Molt bé. Fins ara.